L'Ametlla de Merola és un nucli d'uns 190 habitants el 2022, situat a la vora del Llobregat, al vessant meridional de la comarca del Berguedà, al terme municipal de Porreig, que es va originar com a colònia industrial tèxtil a l'últim terç del segle XIX. La tipologia urbanística de l'Ametlla és diferent a de les altres colònies de l'Alt Llobregat. Les cases són unifamiliars, de dos pisos d'alçada, orientades en carrers i formant placetes, plaça de l'Església, plaça del Mercat, plaça del Cine, etc., tot a un cantó de la fàbrica. Aquest tipus de construcció s'explica per la situació especial del terreny en un planell que possibilita l'edificació d'aquestes cases unifamiliars i de dos pisos, amb una distribució gairebé de forma geomètrica. L'origen de l'Ametlla es remunta a l'any 1832, al molí d'en Josep Comas i Ametlla, amb una petita fàbrica de màquines de cardar. Aquella incipient activitat econòmica coincideix en l'època que el tèxtil arrencava a Catalunya. En Josep Comas i Ametlla, més conegut com a Josep Ametlla, era força conegut a la rodalia com a propietari del Mas Ametlla de Casserres, que juntament amb la pertinença del molí al terme parroquial de Merola, donà nom a la colònia. El creixement de la colònia, però, no va quedar exempt de tensions i situacions de conflicte. Convé destacar els aconteixements que es desencadenaren el 1890. Aquest any es van desenvolupar una sèrie de protestes, vagues i mobilitzacions dels obrers, que també van afectar la majoria de colònies del Llobregat, que portaren a accentuar les mesures de control de la població de la colònia. La resposta més immediata va ser l'acomiadament i expulsió de 200 treballadors de la fàbrica. Posteriorment s'imposà la figura d'un únic director per tota la fàbrica. El capellà es va convertir en la figura capital de la colònia, l'ull vigilant de l'amo, l'intermediari amb els obrers i, en definitiva, es va apostar decididament pel model i discurs paternalista d'oferir serveis, protecció i estabilitat a canvi de que els treballadors es limitaren a treballar, obeir i no trencar la pau social. L'any 1854, en Josep Comas i Ametlla ven el molí a un empresari de Balsareny, en Francesc Sunyer i Enric. Era una colònia completa que disposava de farmàcia, cinema, teatre, cafè, botigues, caixa d'estalvis, etc. Thank you.
Sant Mateu d'Ametlla de Merola és una església d'una sola nau, amb capelles laterals, d'un clar estil neoromànic, fortament marcat a la façana, orientada a ponent. Aquesta façana respon a uns elements totalment medievals, finestres de mig punt, porta amb arquivoltes en degradació i timpà amb dintell i columnetes amb capitells. El campanar és d'espadanya amb dues obertures. A banda i banda de l'església i també de l'absis s'hi annexionaren edificis d'habitatges de la colònia. Cal Riera és una colònia de dimensions modestes, distribuïda en dos nivells. Al nivell inferior, al costat del riu i al sud de la colònia, trobem l'edifici de la fàbrica i al nivell superior, a la part nord, la colònia obrera, amb els edificis d'habitatges pels obrers i els equipaments i serveis, un antic teatre o casino, actualment en estat ruïnós. Els orígens de Cal Riera, com moltes altres colònies tèxtils situades als peus del riu Llobregat, Ter o Cardener, es remunten a l'existència d'un vell molí fariner, convertit en fàbrica per aprofitar l'aigua del riu com a font d'energia. En el cas de Cal Riera, fou la societat Manent, Massana, Vilaseca i Llibre, formada per diferents industrials tèxtils, que adquirí la finca de la Casa Gran de Cal Riera, que amb el seu molí i les terres al seu voltant, on van construir la fàbrica i van sol·licitar el permís d'utilització d'aigües industrials. La fàbrica ja funcionava l'any 1895 i l'any 1905 ja trobem documentada l'existència d'habitatges pels obrers i la presència de la Torre de l'Amo. És destacable que Cal Riera esdevingué, sobretot durant els anys 50 i 60, una de les colònies del Berguedà, on arribaren més treballadors vinguts de diferents punts d'Espanya, especialment d'Andalusia, Extremadura, Múrcia o Castella. Cal Riera fou la primera fàbrica i colònia afectada per la crisi del tèxtil i tancà les portes l'any 1980. A partir d'aquest moment, moltes famílies van deixar la colònia. Es van instal·lar poblacions properes, especialment a Navàs. Actualment, la fàbrica torna a funcionar, dedicada a la filatura de cotó. L'església de la Mare de Déu de Montserrat és una petita església de caràcter historicista, neoromànica, amb arcuacions cegues i porta d'arc de mig punt a ponent. Consta d'una sola nau i absis semicircular a la capçalera. El campanar és d'espadanya. A la façana principal, on també trobem un petit rosetó damunt de la porta principal, d'arc de mig punt, amb arquivolta i impostes. Les obertures a les façanes laterals són petites i formades per arcs de mig punt. La colònia Vidal, també coneguda com a Can Vidal, és una antiga colònia tèxtil, concebuda com un nucli autosuficient, amb habitatges pels obrers, església, escola, etc., a la riba del riu Llobregat, en el municipi berguedà de Porreig. El fundador de la colònia Vidal va ser Ignasi Vidal i Valet, juntament amb la seva família, els Vidalets. L'any 1882, la família Vidal va comprar els terrenys necessaris per la construcció de la colònia.
La construcció d'aquesta va començar el 1896 a partir del projecte d'un dels seus propietaris, l'enginyer Vicenç Vidal i Casacoberta, però no es va acabar de construir fins l'any 1901. Ignasi Vidal va morir abans d'acabar les obres i va passar el relleu cap als seus dos fills. La colònia va estar en funcionament 79 anys, des del 1901 fins que va tancar les portes l'any 1980. La colònia Vidal respon al model d'estructura completa de les colònies industrials. A més dels elements productius, la fàbrica, la turbina amb les corresponents rescloses i el canal, i altres edificis destinats a la producció industrial i dels habitatges pels treballadors, compta també amb tots els serveis típics de les colònies, església, convent, escola, cineteatre, cafè, etc. Els habitatges de la colònia responen a unes tipologies diferents, segons les necessitats, cases unifamiliars de dos pisos unides que formen carrers i blocs més o menys aïllats de tres pisos amb diferents materials com la pedra o el maó. Cap als anys 40 del segle XX, la colònia conegué una nova etapa constructiva. S'edificà l'església de la Puríssima Concepció en un estil neomedievalista. L'església de la Immaculada de Cal Vidal, situada a la plaça de la Puríssima Concepció, és d'estil neoromànic, amb planta de creu llatina i tres naus, la central el doble d'ample que les dues laterals i una quarta més curta fent de transsepte. El parament és de carreus de pedra regular i tot l'edifici és envoltat per un sòcol de tres filades de carreus amb les juntures d'estuc. A la façana, la porta central és d'arc de mig punt, amb arquivoltes, decorades amb relleus geomètrics, els relleus escultòrics dels muntants, i trobem dos dels quatre elements del tetramorf, els símbols dels evangelistes. A la dreta veiem l'àngel que representa Sant Mateu, a l'esquerra el bou representant a Sant Lluc. Els altres dos símbols apareixen en l'espai entre la porta i les finestres, a la dreta l'àliga de Sant Joan i a l'esquerra el lleó de Sant Marc. Les naus són cobertes per una volta de canó, reforçada amb arcs forments, cada una acabada amb un absis amb una cúpula de quart d'esfera i el creuer és cobert per un cimbori de planta quadrangular. A la façana lateral de ponent trobem un campanar d'espadanya de dues obertures amb brancals i ampits rectes i llindes en forma d'arc de mig punt. La façana de llevant és llisa, amb tres finestretes de mig punt, amb dues columnetes a la del mig i també un òcul sota el carener. Escolti, vostè està aquí de tota la vida, oi? Sí, fa més de 60 anys. Fa més de 60 anys. A 13 anys em van posar a treballar. I mira que bé. I aquí sí, està la mar de bé i la mar de tranquil·la, no? He anat a Barcelona perquè tinc nets estudiant, a veure que viuen, tinc casats, tinc molta família, tinc molta gent, perquè som nou germans. Cara, i vostè aquí? Vostè aquí tan tranquil·la i la mar de bé? Hi vaig, però jo dormi a casa. Ai, la mar de bé. Sí, sí, perquè el dia que vam venir vam estar dinant aquí i vostè no hi era. Un dia, ja no me'n recordo. Casal de la Dona de Cal Vidal, edifici destinat a l'escola convent per a noies de la colònia tèxtil, obra de l'arquitecte Vives Figuerola. La major part de la mà d'obra de les fàbriques tèxtils era femenina. Per això disposava d'una residència per a noies, regentada per religioses,
on se'ls donava també la formació que en aquella època es considerava adequada per a les noies. A la colònia Vidal es va haver de muntar un sistema per aconseguir l'energia necessària per fer anar les màquines, il·luminar la fàbrica i pel consum domèstic de la colònia. Caldria destacar a la façana principal la porta d'entrada, que reflecteix clarament aquest eclecticisme com a l'eix de simetria de l'edifici i a banda i banda d'aquesta les filades de finestra en forma d'arc de mig punt a la planta superior i rectangulars a la planta baixa, totes amb porticons de fusta. En aquest edifici es barregen formes de classicisme amb materials moderns i d'arrels popular, com el maó i el ciment o les rajoles. El Casal de la Dona, un gran edifici construït a principis dels anys 30 i que fou un convent de monges que acollia també la guarderia, l'escola de les nenes i una residència per a noies joves. La Casa de la Dona fou dissenyat per l'arquitecte Alexandre Maria Tintoré Oller, alumne de dibuix de Josep Maria Jubiol. Davant l'edifici del Casal de la Dona hi ha unes escales que davallen cap al riu. El Casino Teatre és un edifici adossat al Patronat Vidal. Disposava d'un cos d'entrada, amb el guarda-roba i la taquilla a la banda esquerra. La sala del teatre tenia amfiteatre, llotges i galliner. L'escenari tenia la sortida a la banda dreta. Hi havia una planta soterrani a la qual s'hi arribava baixant per una escala situada darrere de l'escenari. En aquesta planta hi havia la fossa d'orquestra i l'escotilló per a l'apuntador i al fons tres caprinos. El Teatre Nou va tenir una vida curta. Un incendi el va fer malbé al cap d'uns 10 anys de vida. L'entrada, condicionada al 1998, ha esdevingut l'entrada del Museu de la Colònia Vidal. El teatre, inaugurat el 1947 i que fou construït com una rèplica en petit del Gran Teatre del Liceu.